Bon dia. Durant la nit i matinada, els núvols han anat cobrint el cel de la Comunitat Valenciana de sud cap al nord, deixant pluges que ni seran massa importants, ni han sigut massa importants, ni tindran massa durada, perquè com veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat, són núvols que van perdent consistència, així tenim, avancen des de l'interior, des del sud, cap a les comarques del nord de la comunitat. A migdia encara tenim el cel ben carregat de núvols, però núvols que van perdent consistència, anaven deixant veure una miqueta el sol i que es veien clarianes a partir de migdia. Les precipitacions molt poc importants, al voltant de 4 litres per metre quadrat, en punts de la Marina Baixa, com Bolulla, a l'interior de València, a Casas de Moya han caigut també 4 litres, 3 a Cortes de Pallars, 2 a Requena, cap al sud, registres al voltant dels 3 litres a Villena, a la zona de Banyeres, de Beneixama, d'Alcoi, cap al litoral, 3 litres a Xàbia, a Alacant, a Santa Pola o a Torrevieja. La resta de precipitacions al voltant d'un, 2 litres, fins i tot en algunes zones apenes banyades carrer o pluges inferior al mig litre per metre quadrat. El cel ennuvolat ha fet que les temperatures mínimes pujaren esta passada nit. Han desaparegut les gelades, trobem les temperatures més baixes entre els 2 i els 4 graus en punts de l'interior i nord de Castelló i de València, en punts de litoral nord de Castelló, les comarques centrals i centre interior d'Alacant, temperatures entre 5 i els 9 graus i junt a la costa, a les capitals, la temperatura mínima ha sigut al voltant dels 10 graus, 11 graus trobem a Cullera, també a Xàbia i 12 graus la més alta a Torrevieja. Els pròxims dies el vent bufarà del sud-oest i farà pujar les temperatures. Pujaran les temperatures ja esta pròxima nit i matinada. Demà podem tindre presència d'alguns núvols al llarg del matí, més abundants en zones de l'interior, núvols mitjans i alts sense més conseqüències. Este vent del sud-oest moltes vegades en aquesta època de l'any, quan ja estem a les portes de la primavera, afavoreix la formació de vores d'advecció, això que vol dir que la massa d'aire càlida que arriba de l'interior estopeta la massa d'aire més humida la mar i més fresqueta i acaba provocant la formació de boires que fins i tot en algunes zones costen de desfer-se. De vesprada, el cel més tancat, més cobert, a la meitat nord de la comunitat, no descartem algun plugim de caràcter dèbil al límit entre Terol i Castelló. Les temperatures demà seran notícia, pujaran les temperatures mínimes, les més baixes, al voltant de 6, 7, 8 graus al nord i per l'interior, i temperatures que a la costa podran quedar entre 11 i fins i tot 14 graus. A les comarques més centrals, també temperatures entre 8 i 10 o 11 graus. I sobretot destacaran les temperatures màximes, quedaran al voltant 22, 23, fins i tot 24 graus en punts de la costa. A les comarques més centrals també trobarem valors entre 20 i 22 graus i en punts de l'interior les temperatures més baixes al voltant de 16 o dels 10 graus. El cap de setmana començarem també amb vents del sud-oest que deixarà el cel més ennuvolat de dissabte. Primer comentarem la previsió a Castelló. Avui hem començat el dia amb núvols, possibilitat d'alguna goteta, però al llarg del matí acabarà imposant-se el sol, la temperatura pujarà fins als 18 graus. Demà, notable pujada de temperatures tant de mínimes com de màximes. De nou dissabte, amb la presència d'eixe front de núvols, especialment de vesprada, podrà caure algun ruixat, no massa important, esperem que no siga un obstacle per disfrutar de la festa de la Magdalena, i diumenge recuperem el sol amb vents de ponent, vents del sud-oest i temperatures que tant dissabte com diumenge aniran a situar-se entre els 20 i els 22 graus. Atenció a aquest front perquè dissabte de vesprada deixarà el cel prou ennuvolat a la meitat nord de la comunitat, encara amb vents del sud-oest es mantindran les temperatures suaus però baixaran lleugerament respecte als valors de demà divendres. A partir de la matinada dissabte o diumenge d'aixes precipitacions que en principi seran de caràcter dèbil, tornaran a obrir-se clars, tindrem diumenge un dia marcat pels vents de ponent, temperatures sense canvis o potser un poc més baixes, més sol a la costa, on més notarem aquest vent de ponent que deixa les temperatures suaus i per començar la setmana també ponents i temperatures sense massa canvi.